valencians, tenim una bona notícia i és que una startup valenciana ha descobert un algoritme o creat un algoritme, i a més, és que m'és exactament igual, que descobreix si una inversió immobiliària és rentable o no. És a dir, ja sabem què va passar en la crisi de 2008, que és que no tenien un algoritme que els ho diguera i per tant es van enganyar i avui no tornaria a passar. I per tant podem començar a obrar altra volta a tot i plen. Bueno, ya está. Entonces yo que venía así a hablar de la crisis de habitatge no fa falta ni que introduzca el tema, ¿no? Ja ho han solventat. Però per què t'interessa tu la crisi d'habitatges, Bueno, jo lo que tinc curiositat és per saber si hi ha algun algoritme que mesure quina serà la meva 18a mudança, ja que acabe de fer la número de SAT, espero que per lo menos, jo què sé, misca confeti o algo en alguna aplicació del telèfon. Que te la puc anticipar, no? Com este de a quina hora passarà el teu taxi o coses per l'estil. Bueno, no, és una bona nova startup, també. Bueno, igual, ja que Blackstone s'ha comprat una app de meditació, igual és això, no? Em diu, vas a mudar dintre de 2 setmanes perquè van a pujar del 50% del preu i et recomanem esta meditació que va molt bé pel cas. A veure, Blackstone, per posar context, perquè clar, aquí són politòlegs i sabuts i ja donen per fet, totes les empreses cotitzades en bolsa les sabem perfectament. Però des de quan posem nosaltres context a res? D'això quina novetat és? No m'acostumes a l'audiència perquè després mos demanaran coses. Això no és la puta ser. No espereu rigor. No espereu rigor, no espereu linealitat, així no venim a explicar-vos coses, venim a rajar en general. No espereu que n'hi hagi exministres del PSOE aquí parlant-vos, no. Vull dir, aquí parlem sense cap tipus de rigor. Dita la qual cosa, Blackstone és el primer fons d'inversió immobiliari del món que té, mogolló, cases, finques, solars, coses... Té mogolló de cases. No, com no sóc de la puta ser, no puc quantificar-les. Bueno, nosaltres hem vingut així a parlar en realitat de putos rentistes o gent del PSOE. Sí, més o menys, estan en el mateix perfil. Gent, votants, no? O sea, van als boomers. mateixos congressos, boomers... Gent que té cases, coses que molt, nosaltres no tenim. Bueno, tu cases. en el futur pot ser, però jo sóc una desclassada. M'ha de carregar els meus pares encara per aconseguir-ho. Però bueno, nosaltres ens hem enterat així de refiló que hi havia com una espècie de proposta de llei que volíem fer. Tampoc és que hagin aprofundit excessivament en el tema. Pareix que no s'ha aprovat. És una proposta de llei que el Podemos diu que és molt guai i que és molt progressista. I que la resta diuen que és ETA, però que realment no canvia massa en la qual cosa probablement serà la típica cosa que fa el govern del PSOE i Podemos, que és poqueta cosa, no? Vull dir, el cafè descafeinat... I això que no et desperta. No et desperta ni fa res i fa el saboret de sobre, no? O sigui... Sí, bueno, jo crec que tampoc existia massa expectativa al respecte. Crec que ja portem una legislatura una miqueta en eixa línia de aigua xirri. Trobo que només limita, no?, si tens 10 cases o més. I si eres entitat jurídica i que, per tant, bueno, pues lo típic, no? El pobre jubilat que ha de compensar les rendes, o sea, la seva pensioneta en alguna que altra renta de lloguer. Si eres una abuela de Teruel i tens 10 cases i una gasolinera, t'han fotut. Que és normalment tota una vida d'estalvis, no?, i treballar en la mina. Més o menys és el perfil. Lo que sí que havíem vist és que la llei catalana que va aprovar Junts per Catalunya, perquè ja sabeu que Puigdemont i companyia són molt de dretes i tal, limitava els lloguers, sobretot a l'àrea de Barcelona, que és on hi ha més problema, però que tenia una cobertura molt més gran que esta, no? Vull dir, crec que de les cases que estaven limitades a Catalunya, quin percentatge és? Era al voltant del 75%. És a dir, crec que la llei catalana, que era com de les primeres, així que planteja realment una proposta més o menys ambiciosa, cosa que no estem massa acostumats a veure, de regulació del lloguer, que en Barcelona funcionava bastant bé, que durant la pandèmia es signen més contractes de lloguer que mai, pues, evidentment ve el govern central i diu no, que si no els nostres jubilats de referència no ens votaran. És una cosa que el govern central fa molt, no? O sigui, una comunitat autònoma aprova una taxa sobre les begudes en sucre, el govern central n'aprova una, o sigui, més barata o gratis per a fotre la competència i caure més simpàtics, bàsicament. Segons aquí, no? Però que és un modus operandi com molt, molt, molt habitual que gasta igual el PSOE que el PP i que en la pràctica, pues, crec que diuen que afectarà a un 1% dels habitatges d'Espanya i en 2023. O sigui, de puta mare. Sí, mentrestant, pues nada, així esperant a que mos caigui alguna cosa. Jo és que crec que estem una miqueta en lo de sempre, no? Vull dir, teníem la pandèmia mos havia de fer millors a tots, als fons d'inversió immobiliària suposo que sí, però a la resta no mos ha contribuït a millorar molt la vida.
realment no hem vist una baixada de preus singular, però sí que estem veient ara com es recuperen els mercats com un polvorí, i mentrestant, pues, la quantitat de persones que ens veiem obligades a canviar contínuament de puesto i per tant no poder arrelar a cap lloc, que és una cosa de la que no es parla mai, però pense que també és important, pues ahí estem. Jo també et dic una cosa, que igual si visc en un barri i després fas el possible per a fer com si no coneguera ningú, però m'agradaria com a mínim tindre la possibilitat de desenvolupar alguns, no sé, és a dir, jo en València he viscut mínim en 5 o 6 barris distints. És que cada volta que pense que ja vaig a fer-me amiga d'algú en el barri, que és una fantasia, vale, el que tu digues, però em costa canviar-me d'ubicació. Per context, Andrea ha viscut a 5 o 6 barris distints i de tots parla més o menys igual de malament, eh? Sí, no me vaig enganyar-vos. Parla millor dels que tenen mercat que els altres, però més també per fantasia de classe mitjana de 30 anys que va al mercat els dissabtes. Que jo compro al mercat i no compro al Mercadona, ni al Mercadillo, ni res. Perquè, al Mercadillo sí, home. Al Mercadillo, bueno, claro. però altre tipus de productes. Però bueno, bé, n'hi ha una... Així en este programa n'hi ha una certa aposta per l'autenticitat entre moltes cometes. Però sí, tampoc no mos queden moltes alternatives a això, no? Bueno, anem a viure, què? Un monestir budista? On vols que anem? Bueno, anem allí on estava el Richard Gere en Pedreguer, en una urbanització de hippies. Sí, no, lo de Pedreguer és el monestir budista més gran d'Europa. Crec que el número 2 del Dalai Lama, que és algo lama, o sea, lama és, este senyor. Però vull dir que para com una... O sea, no deixa de ser un edifici blanc lleig que pareix un hospital. O sea, bueno, lo típic en la comarca, vull dir, en la línia. Lo típic, però bueno, va Richard Gere i van a fer meditació, i van molts famosos espanyols a fer meditació. No, Rodrigo Rato, crec que va anar a fer meditació al centre de Pedreguer. Jo no tinc ni puta idea, però ja ens estem anant a trobar per les rames que ramíssimes. Això no és un programa d'informació i rigor, res. No, això ho teníem clar. Però bueno, el tema és que inclús en mos veiem obligats a parlar de la regulació de lloguer com si fos la panacea, com si poguera realment parar les coses sense fer qualsevol altra cosa, perquè realment no ens ofereixen res, però no tenim una alternativa real a l'habitatge. És a dir, si tenim a gent que molt poca oferta i que va pujant el preu contínuament, què fem nosaltres? Tenim algun model alternatiu que no siga de lucrar-se excessivament? A veure, n'hi ha diverses coses, no? Primera, l'oferta que n'hi ha, de segona, l'oferta que n'hi ha, que quan es discut per ahir de lloguer, és gent que no inverteix una merda en els pisos, i la majoria estan rebentats, que no s'han modernitzat, les finestres, no? Tant que diuen l'eficiència energètica, és a dir, el rentista, sorpreses de la vida, no és una persona que s'ho haga invertir massa. I també que es parla com si només hi haguera un mercat de lloguer, vull dir que, per exemple, les cases noves que s'estan construint en la perifèria de València, per posar algun puesto, però no crec que siga l'únic, són cases que igual t'estan cobrant, ja pretenen cobrar-te 1.200 euros de lloguer. Evidentment, aquestes cases no estan pensades per a tu i són les que tenen piscines dins de la finca i que, diguem, privatitzen l'espai públic. Però aquest perfil d'habitatge és el que s'està construint ara perquè és l'expectativa de lo que et va generar ingressos, perquè és com, bueno, així anem a treure diners. Però és que tu des d'un punt de vista de mercat, i si tu fores promotor i no tingués cap tipus de límit, al final intentes fer habitatges de més gamma per una regla matemàtica, perquè venent menys guanyes igual de diners i pots permetre tindre 1 o 2 buits havent guanyat el mateix i el dia de demà ja l'amortitzaràs. Probablement si tu feres, jo què sé, de 80 o 90 metres, pensat per a famílies o joves solteros, no sé quantos, els col·locaries tots en silleta. Ja, però bueno, i jo si puc guanyar més diners pujant la gamma, per què no fer-ho? I què en dius de les promocions progrés? Les promocions progrés en l'època es va estilar, no? El tema de cooperatives d'habitatge, ja a València n'hi ha algunes, però clar, abans estaven pensades molt per a compra. És a dir, era gent que es comprava una casa, com estos de l'espai verd i tot això, que són utopies progrés, però al final era gent que compraven junts per a viure just tota la vida, no? És com un projecte de convivència a llarg termini. I ara, en el fons, no estem tan allunyats de lo que fan. Ara ho disfracen, ja no diuen compra, no? Ara és... Què són? Sessió d'ús? No, havíem parlat que no teníem ni idea del tema. No em preguntes a mi sobre els termes concrets. Diria que agafen un sistema diferent, rotllo, que no volen dir que tenen escritura, sinó que poden tornar i tot és de tot, però al final és el mateix. És a dir, és gent en una mínima homogeneïtat cultural, de renda, etc. És a dir, primer que poden accedir a una casa, segon que poden pagar per avançar, etc. I al final que volen viure junts, tot gent que pensa similar, lo qual, pues bueno, suposo que té sentit, però no deixa de ser un gueto. Sí, bueno, al final no deixa de ser un projecte de purificació, tornant al tema de les
de la meditació, igual per accedir a la puresa només pots o meditar o comprar-te una casa en una cooperativa. Sí, bueno, dic, comprar-te. Comprar-te o invertir, no és que no sé exactament quin seria el terme. El tema clàssic, claro. També s'intenta clavar el tema de les cooperatives tant en habitatge públic com en tema de lloguer, però claro, el problema acaba sent que, per molt públic que siga, per a que tu puguis tindre un lloguer i puguis tindre una ajuda, necessites uns mínims de renda, has de tindre mobles, t'han d'avalar, és a dir, continua havent problemes, no?, que són molt, molt greus. Entonces, al final, té sentit que s'ajunta gent que sí que té una certa capacitat econòmica. La pregunta per a mi és si el sector públic els ha d'ajudar gratis. És a dir, una espècie de gueto financiat per l'erari públic. També et dic que és que requereix una certa intensitat o militància de la vida que jo no sé si tot el món està disposat a viure, tampoc. És a dir, jo, igual que et dia abans que es troba a faltar cert arrelament, jo no necessito ser la persona més pròxima al meu veí del segon. O sigui, igual no m'interessa la seva vida o no vull posar-li cara si sé que es passa follant 2 hores seguides, no sé com dir-te. Hi ha determinades distàncies dintre d'un lloc molt proper que igual vols mantindre, també. Claro, algú dels dissenys que hem vist per ahir, no?, que s'han plantejat, de gent que demana que l'agència, no?, l'Agència Valenciana d'Habitatge i Sol, bueno, no sé com es diu, l'entitat valenciana d'Habitatge i Sol, que demanaven que es donaren sol, eren projectes que eren molt bonics, però eren com parc compartit, espai per a fer assemblees, paellera, no sé quantos. Espai per a fer assemblees, és el meu puto malson, honestament. Exactament, que és com dir, hòstia, ho has triat per tota la vida, que d'una assemblea normal te'n vas, però i què passa si tu no et mola el rotllo? Clar, a més, jo no dic que estigui necessàriament malament, però dic, vale, pues clava'm un terç o un 40% pues, de famílies d'origen migrant o gitano, no sé què, no sé quantos. I dic des de la maldat, però igual no es fa tanta gràcia aquest projecte de convivència si hi existeix diversitat real o si és del costat, a lo millor són musulmans i resen i fan soroll i no li interessa una merda la teva vida assembleària, que tenen dret, no? Perquè al final és un ciutadà que té dret a viure allí. Sí, és com si ara pagares per a ser del CPC, vull dir, ja seria lamentable. Jo pagava per a ser del CPC i orgullosament, o sea, pues perdón. Però almenys oficialment no vivíem en la seu. Bueno, però haver sigut també un projecte prou realista, no? Que se n'anara una comuna junts a fer assemblees. Jo crec que probablement si no haguérem estat en l'edat universitària molta gent hauria optat, no?, per aquest tipus de cosa, però no deixa d'estar lluny la idea. I el que són les cooperatives inicials, com esta del pare de Ramon Espinar, que el Ramon Espinar li troca un piso i tal, que és un carguillo del PSOE, carguillos del PSOE, carguillos del PCE, que és gent que decideix viure junta per bon motiu, però vamos, igual que el cooperativisme d'habitatge valencià és cooperativisme catòlic, que són famílies catòliques que volen viure juntes. Que té sentit. La pregunta per mi és qui paga. Sí, i de tota manera, perquè aquest és un tema que ens hem saltat, però és quina capacitat té realment l'administració pública per a fer, si no és de manera concertada, entre cometes, per a fer promocions pròpies. Perquè probablement no tens capacitat de comprar finques senceres o generar-les noves. O sigui, no tens capacitat de generar suficient habitatge de manera autònoma sense ajuda del sector privat, però probablement el sector privat, si no és en un model cooperativista, tampoc li interessa perquè pensa que pot treure més pasta en un altre espai. De fet, el que nosaltres més o menys sabem d'aquestes coses és que els concursos que fan de solars públics i les condicions que li posen els constructors per obrar es queden deserts. Perquè el sector privat diu, no, escolta, jo és que no necessito per a res en les condicions que em dones. És a dir, sistemàticament no existeix interès del sector privat en el que el sector públic li diu no, tu no pots vendre, té que ser sessió d'ús a 75 anys, té que ser en aquestes condicions. Dic, mira, jo me'n vaig al mercat lliure. I crec que ahí tenim un problema que excedeix l'àmbit d'aquest programa, que només s'han de veure solars que queden dins de les ciutats. A València és marcadíssim, però no només, que no es construïssin. I la gent, enteneu que els constructors són la gent, s'estima més anar a la perifèria a fer coses de gamma alta, vull dir. Sí, bueno, jo tornant al tema d'abans, no sé si l'Agència Americana d'Habitatge dia que no s'havia construït mai tant com abans, però que estava orientat molt als quintils de renda, probablement els quintils de més renda. Probablement tu, una promoció nova d'habitatges que tu facis en el centre, pots fer molt poques cases, xicotetes, en algunes ni tan sols podràs posar ascensor. Per tant, si tu realment vols fer un preu gran, no podràs... No cap cotxera, molt sovint, és a dir, o cap molt poc, però el que vols fer en alçada, i a més, probablement, caben poques plaques solars, que ara va ser el que va de moda. El nou govern d'Alemanya ha dit que una de les coses bàsiques és que totes les teulades d'Alemanya van a placa damunt.
Sí, bueno, això és un tema que també podrem tractar en altres ocasions, perquè crec que este és un tema que ens toca molt i, per tant, sempre veiem moltíssimes ramificacions. És el tema de barris que es queden despoblats perquè ja no tenen les condicions. Vull dir que solars hi ha, capacitat per a acollir a gent hi ha, però probablement són gent molt concreta, no? Vull dir, tu en el barri del Carmen no pots tindre gent major vivint en un quart sense ascensor. Probablement arribes a una edat en la que ja se te desplaça d'un barri, no? I acabes fent que un espai siga molt específic i molt orientat a un perfil de gent molt concreta. Claro, això mos torna la idea que el mercat no és uno, perquè, claro, tampoc no és igual ahir o en certes zones del Cabanyal o d'on siga, que tu no tens ni supermercat, però tampoc no tens papereria, o sigui, no n'hi ha una escola a prop, has d'anar lluny. Dius gent major, però tampoc una família probablement vulgui viure allà. No? Sí, bueno, i probablement... No, també hauríem de plantejar-nos fins a quin punt fa falta que sempre vivim en el mateix lloc. Vull dir, probablement tenim capacitat lo ideal no és que jo me'n vaig a totes les setmanes a un puesto diferent, però sí que igual té sentit anar movent-se. Són coses que crec que s'hauran de discutir en el futur. Clar, però i una miqueta per tancar, però és una idea que també mos podem anar movent, no? Però al final acabem tenint barris on només viuen estudiants, només viuen hipsters, només viuen famílies en la piscineta o només viuen huelos en el seu xaletet, no? I això jo penso que tots podem estar d'acord que és altament problemàtic. I a la llarga desastrós, però bueno, en que no mos haguem de mudar nosaltres pronto altra volta ja... Creuem els dies, per favor, que jo ja... Però a més la mudança me l'heu de fer vosaltres, per tant esperem que no mos toqui altra volta. Li ho demanem a Buda, ja que l'hem citat avui. Buda, salva-mos del mercat de lloguer. Adeu, fins la pròxima.